A continuació veurem com afegir o inscriure participants en nostres cursos. Tornem a accedir al nostre curs exemple i en aquest cas accedirem a la tercera icona que posa participants del menú que hi ha just sota del nostre curs, del nom del nostre curs, que es diu participants. A l'accedir el que veurem serà un filtre per poder seleccionar definint criteris per buscar informació, els filtres per nom o cognom de tots els participants que estan inscrits en el nostre curs de Moodle. Una de les accions que més podem utilitzar és inscriure usuaris de forma manual. Si li donem a inscriure usuaris, al fer una cerca buscarem en aquest cas alumnes exemples que ja tenim i podríem seleccionar els tres, l'1, el 2 i el 3. Una vegada seleccionats, seleccionem el rol amb el qual volem que sigui, en aquest cas estudiant, i fem inscriure participants. Com podeu veure, ja els tenim aquí, sense grups, que s'han unit, que mai han entrat, però ja estan inscrits. Què volem esborrar? Aquestes inscripcions es poden seleccionar i mitjançant aquest selector podem esborrar els usuaris inscrits. Cancel·lem la inscripció d'aquests usuaris i ja ho tenim. Això seria la inscripció manual, però també podem fer i habilitar el nostre curs perquè accepti autoinscripcions mitjançant una contrasenya. Com ho podem fer? Si anem al desplegable, que està aquí, podem accedir a mètodes d'inscripció. Com podem veure, tenim les inscripcions manuals que hem vist anteriorment, accés a visitants, que ho podem habilitar o no mitjançant aquest ullet, actualment està tancat, però també tenim l'autoinscripció de l'estudiant. La podem habilitar, fixeu-vos que canvia de color, i mitjançant l'engranatge a la rodeta podem editar aquests paràmetres. Podem canviar-li el nom de la instància d'aquesta autoinscripció, podem habilitar i deshabilitar molts dels paràmetres que podeu veure que estan presents, i el més important, podem establir una contrasenya. Amb l'ullet la podrem sempre veure, i el rol amb el qual entrarà. Deixem els canvis i ara anem a comprovar el funcionament d'aquesta contrasenya. Jo ja tinc preparat una altra finestra on tinc l'usuari, com podeu veure, d'un alumne, alumne exemple 1. Anem al seu tauler, anem a l'inici on estan els cursos i fixeu-vos que el curs exemple ara mateix apareix amb una clau. Això significa que necessitem per accedir a ell una contrasenya. Fixeu-vos que ara, com estic com a alumne 1 exemple, em demana la clau d'autoinscripció, que és exemple. Si tot ha anat bé, fixeu-vos que he entrat, em diu que si puc deixar les contrasenyes i em dona, diguem, el primer recorregut per al curs per al qual estic. Fixeu-vos que aquest menú d'aquí, com estic com un participant, ha canviat. Ja no et surten paràmetres, però sí que surt participants, perquè sí que puc veure els participants que hi ha en el curs, a part de l'usuari, qualificacions, competències i altres com cancel·lar la meva inscripció en aquest curs. Tornem al curs de professor, si actualitzem la pàgina veurem que hi ha un estudiant que s'ha autoinscrit, i si tornem a participants veurem que aquest alumne està matriculat com a estudiant i el temps o des de quan ha accedit a la plataforma. Aquests dos mètodes serien els més emprats per fer la inscripció d'alumnes dintre d'un curs.